Miquel, jo crec que sí que has de marxar així, almenys doncs, m'agafaré el teu banc, presentaré jo el Tu Denúncies, però a banda d'això trobaré molt a faltar, Michael, trobaré molt a faltar les nostres cançons a la redacció i sobretot les nostres intimitats a l'Smoking Room. Que et vagi molt bé i molta sort, carinyo. Home, la pregunta és complicada. Si has de marxar, si no has de marxar... Jo crec que pel teu futur has de marxar, però pel que és per nosaltres fa una mica de pena, Molts mesos compartint el Tu Denuncies, buscant temes, xerrant sobre aquests temes, rient... Bé, ja farem alguna festa tot i que marxis. Molta sort. Jo parlaré en nom de la meva iaia, perquè la meva iaia va dir aquest noi ho fa molt bé, però m'agradava més l'informatiu, perquè això del Tu Denúncies no ho acabo d'entendre massa. Que vagi molt bé. Hola Miquel, no pots marxar perquè Canal Català no pot perdre un gran presentador com tu. El Tu Denuncies està molt lligat a tu i marxaràs? A on marxaràs? A on marxaràs? Explica'ns-ho ara, aquí en directe. No pots marxar, Miquel. Ets el millor presentador que té Canal Català després del Carlos Fuentes, clar, només faltaria. Mi galleta màgica del Facebook diu que tens que marxar i que ja veuràs com anirà tot molt bé. Vale? Molta sort, Miquel. Home, pot ser un problema perquè potser perdem audiència femenina, que n'havíem guanyada molta perquè és un noi guapot. És bastant guapo i potser perdem també una mica de glamour i de... molt somriures. Tu hauries de quedar, Miquel. Em sap greu que marxi el Miquel Valls perquè m'agradava i ens agradava molt com presentava els reportatges que enviàvem des de Canal Català Osona. Molta sort. Grabando y acción. Com vulguis. Para allá, corta. És una pèrdua, és una llàstima. Carandell, vine aquí amb mi, queda't aquí. No me miréis todos. No te rías de mí, Miquel, que no te tienes que ir porque echaremos de menos todas tus medicinas por encima de la mesa, porque eres un poco hipocondríaco. Bueno, yo creo que Miquel debería quedarse con nosotros porque es una persona que hace sentir muy a gusto a la gente cuando viene al programa y de esta manera sacamos lo mejor de cada persona. Entonces, bueno, esperemos que también saquemos lo mejor de ti y que tengas mucha suerte igualmente y que nunca hemos perdido un amigo, ¿vale? Un besito, chao. Per quin programa m'has dit que era això? Pel TD. I quina era la pregunta? Per què no ha de marxar Miquel Valls? Miquel Valls no ha de marxar. Bueno, si vol marxar, que marxi. Jo la veritat és que aquest noi m'ha caigut sempre molt malament i l'he vist com una competència, així que si marxa a mi tant me fot. Miquel, sort, tio, crac. Ets un crac. Es veu que plega Miquel Valls, que és un gran professional i millor persona, I millor persona. En Carandell està desolat, no sé si plora d'alegria o d'emoció perquè es veu que ha sonat ja per aquí Canal Català per presentar el Tu Denuncies en Carandell. Jo, com que sóc una mica amic d'ell, em farà servir com a guionista i redactor. Per tant, tot l'equip del Tu Denuncies ja perilla. Que hi hagi sort, es diu, en aquests casos. Per què és tan injusta la vida? Perquè tens una injustícia, estàs en un malalt, Tu Denuncies. Tens problemes amb les administracions? Pues truca'ns. Vols que et defensem davant d'un jutge? Aculla't a nosaltres. Miquel, tio, ens has fet passar molt bé tot aquest temps. Que vagi bé. A veure, Miquel, tio, per què marxes de Canal Català si som una gran família i a més t'estimem i ets un tio guapo i un tio que sap parlar i que ens fas falta, Miquel? Ara, en sèrio, et desitjo el millor, ens encantaria que seguissis, saps que tens una porta oberta a Canal Català i que, home, ets una persona que ha deixat cicatriu perquè t'estimem. Molta sort i saps que Canal Català és casa teva. Que has de volar, que has de triomfar molt i que Canal Català sempre serà la teva casa. I també, molt important, bueno, jo estic aquí amb els euros que he regalat al programa, i també un petonet molt fort a l'equip del Tu Denuncies, perquè jo vull que aquest programa continuï a Canal Català, perquè m'agrada moltíssim. Aleix, què fas? Vinc acompanyant. Miquel, que t'estimem moltíssim. I tant. Adéu, Miquel. Adéu, guapo. Jo vull que marxi, que és un tio de puta mare, ho fa molt bé, jo crec que és aquest accent que té de Móra la Nova crec que dona un punt, a la televisió un pèl més internacional, perquè sempre tots accents neutres de la comarca com nosaltres no fa, però un segon que estic molt cansat que vinc de la piscina, deixa'm respirar un moment. Jo sóc molt hipocondríac i el Miquel Valls ho és molt, i l'altre dia vaig llegir en una revista que dos hipocondríacs junts no poden viure junts, perquè és com les noies que veu que si viuen juntes, una se li encomana la regla a l'altra i van totes juntes, com molt periòdic tot. Llavors, ens estem posant tots dos molt hipocondríacs i petarem. Llavors, que se'n vagi, Miquel Valls.
Per cert, que estem buscant un eslògan perquè no marxi Miquel Valls de Canal Català. I aprofitant l'avinentesa del seu cognom, he pensat, Miquel Valls, no te'n ballis, si us plau.